L'economia de les Illes Balears ha crescut un 3,2% durant el primer trimestre de l'any. Totes les illes estan creixent a bon ritme. Si hem de destacar qualcunes pitiuses, que guanya dinamisme, en aquest cas, amb un creixement del 4,8%. Un ritme de creixement, el de les Illes, superior al de la resta d'Espanya, en gairebé un punt, i que ha estat impulsat principalment per un sector serveis que ha mostrat, diu el govern, un fort dinamisme. Tenemos un sector servicios muy potente, con un potencial de crecimiento, la verdad, envidiable. I que s'hauria de traslladar a punt de l'executiu a la resta de sectors productius. I la clau passa, afegeix, per posar remei al que diu és el punt dèbil de l'economia illenca. El problema estructural de les Illes Balears es diu productivitat. Només així es podrà recuperar un PIB per càpita que ha perdut força en els darrers 20 anys. El creixement econòmic no és conseqüència d'un augment de productivitat, sinó que és conseqüència d'un augment de volum. En conseqüència, és aquesta la qüestió clau que hem d'abordar a les Illes Balears i ho hem de fer entre tots. Del contrari, diu el vicepresident Costa, la tendència a la baixa del PIB per càpita que ha fet que passem del voltant dels 28.800 euros l'any 2001 a estar el 2022 per davall dels 25.000 continuarà.